Els treballs per asfaltar l'aparcament de la zona esportiva de Torredembarra estan en marxa. S'asfaltaran uns 3.000 metres quadrats en una superfície que fins ara rebia els assistents del centre esportiu del municipi, amb instal·lacions com el camp de futbol, el pavelló Sant Jordi, la pista d'atletisme i les piscines. També es faran voreres noves i s'instal·larà l'enllumenat. Aquesta reforma ha arribat després de llargues reivindicacions per part dels usuaris de les instal·lacions, ja que es produïen situacions complicades quan coincidien diverses competicions alhora. Recentment hem tingut campionat d'Espanya de karate, campionats de Catalunya de rítmica o de patinatge, i doncs són esports que, clar, si coincideixen amb partits de bàsquet o amb partits de futbol, doncs aglutina moltíssima gent, doncs ajudarà que l'ordre també faciliti que hi càpiguen doncs, més vehicles. Aquests treballs formen part del Pla d'Asfaltat de 2018, que també comprèn la remodelació d'una vintena de carrers del municipi. Per exemple, ja han finalitzat els treballs a l'Avinguda Sant Jordi i actualment estan pintant la senyalització al paviment. Aquest pla preveu la remodelació de carrers com l'Avinguda Oliveres, Comarques Catalanes o Camí de les Eres, entre altres. Des del consistori estan satisfets amb les millores i destaquen que el romanent de l'any passat els hi ha permès fer una remodelació més ambiciosa respecte a altres plans d'asfaltat. I ara amb aquest, aprofitant el romanent de tresoreria, del que ja hem parlat i ja és famós, hem anat més enllà i hem anat no només a temes de seguretat, també a envellir i també a cobrir necessitats com l'obra que tenim a les dues esquenes. El pla ha tingut un cost aproximat d'uns 320.000 euros i els treballs s'aniran acabant en funció de l'estat actual dels carrers.